Aprofitem per convidar-vos, us convido a que participeu en la jornada, en la 8a jornada que organitzem aquí a l'àmbit de Barcelona Ciutat, el proper mes de novembre d'aquest any 2015, presentant projectes innovadors, presentant treballs, presentant propostes d'organització que penseu que siguin innovadores, que penseu que siguin útils per a la població i que ens poden anar ajudant a fer que els professionals d'atenció a l'usuari doncs encara evolucionin molt més en aquest projecte que tenim en comú.